Evidentment, hi ha hagut programes paralitzats. De fet, l'administració ha estat aturada 3 mesos i això, evidentment, té un impacte al pressupost. Per això, a la meva intervenció inicial, els he dit que faríem la valoració política al juliol de tot plegat. I la intervenció de les meves preguntes va adreçada no a l'execució de pressupostos o d'inversions, tot i que n'hi ha per parlar, i que vostè ha començat a explicar, però em sembla que s'ha quedat a mitges de per què ens passa això, sinó al capítol 4, transferències. I escoltin, prenguin aquestes preguntes com una voluntat manifesta d'ajudar-nos mútuament a millorar. És evident que tots els ajuntaments han acabat amb superàvit, perquè si l'administració durant 3 mesos no pot aturar i tenim una llei de contractes que per fer qualsevol cosa ens demanarà 8 mesos, és evident que hi ha moltes coses que no podrem contractar i sobraran diners a tot arreu. Això em sembla que els ho puc explicar jo, que vostès ja ho saben, però no anava per aquí la meva pregunta. La meva pregunta anava en aquelles ajudes que vam dir que faríem a la població i que ens han sobrat molts diners. I que la població ha de saber que els intentem ajudar i que aquestes ajudes no sempre surten. Em sembla que tothom té al cap que les quantitats aprovades es podien haver repartit, perquè algunes han funcionat, com les de les subvencions al lloguer, però en canvi les del comerç no. I aquesta és una pregunta que em sembla que honestament ens hauríem de formular, perquè com que no haurem de tornar a fer, si no al comerç, si no als restaurants, si no en algun sector industrial, en algun sector econòmic, ens hem de plantejar per què quan destinem una partida no arriba a tothom. Ens hem de plantejar, i penso seriosament, i aquí anaven les meves preguntes a la regidora, que les famílies que en aquests moments ho estan passant molt malament, i em sembla que no és una dada subjectiva, sinó que és una afirmació que vostè mateix, alcalde, regidora, i em sembla que tots plegats hem formulat més un cop i més de 3, doncs que en un moment que les famílies estan passant econòmicament malament, o algunes famílies estan passant econòmicament molt malament, que ens sobri més de la meitat de les ajudes que havíem pressupostat, jo crec que mereix una reflexió. I, per tant, més enllà dels números grans, que ja parlarem al juliol, més enllà de l'Arsal, més enllà de la llei de contractes, més enllà de la llei d'estabilitat pressupostària, en la qual aquí sí que m'agradaria que vostè, en aquests combos que fa de Generalitat i Ajuntament de Terrassa, hi afegís l'Estat, perquè potser haurem de començar a explicar més sovint que l'Estat, escolti, està centrifugant el dèficit, que l'Estat ha traspassat la llei Montoro en una situació d'emergència i això ha permès que els ajuntaments puguem ajudar la ciutadania o intentar ajudar la ciutadania, però tot i així hauríem de parlar més sovint que les normes de l'Estat ofeguen econòmicament els ajuntaments. Em sembla que això és una qüestió perquè han sobrat diners a tot arreu, que també haurem de posar sobre la taula i que segurament quan en tornem a parlar al juliol serà un bon moment per parlar de silencis, complicitats i de quines lleis ens ajuden i quines ens perjudiquen i quines institucions ens ajuden o quines ens perjudiquen. Però en tot cas, la meva intervenció anava cap aquí. El capítol 4, el capítol de transferències ciutadanes, el capítol d'aquell que hem donat diners a la gent que estava, o hem intentat donar diners a la gent que estava en primera línia de la Covid, no ens han funcionat. Jo crec que aquí baixaríem una reflexió compartida i la meva intervenció anava en aquest sentit. Si no és avui, doncs ja trobarem el moment de parlar-ne i de pensar per tornar a replantejar tot això. Gràcies.